Bona tarda a tots i totes, benvinguts a aquest segon seminari web del cicle de Dret Civil Català. Abans de començar, saludar el director general de Dret i Entitats Jurídiques i Mediació, el senyor Joan Ramon Casals, que agraïm aquesta col·laboració que tenim en l'organització d'aquest cicle de conferències sobre Dret Civil Català. Tant amb la seva direcció general com amb la Comissió de Codificació de Catalunya, des del Centre d'Estudis Jurídics, seguim treballant per aquesta difusió i impuls del nostre dret propi. Després de l'èxit d'assistència del primer seminari que vam fer sobre la violència masclista i vicària, avui presentem aquest seminari web que porta per títol Propietat horitzontal i millora de l'eficiència energètica. La sessió d'avui abordarà les novetats legislatives introduïdes al Codi Civil de Catalunya per la millora de l'eficiència energètica i les energies renovables en l'àmbit de la propietat horitzontal. Actualment, el parc d'habitatges de Catalunya representa un 10,6% de les emissions totals de diòxid de carboni i més del 80% de les qualificacions energètiques dels habitatges corresponen a les menys eficients, que són les lletres E, F o G. Davant d'aquestes dades, és inqüestionable la necessitat de reduir el consum d'energia i millorar l'habitabilitat de les llars a través de la rehabilitació energètica. I, per tant, davant d'aquesta situació, el Decret Llei, com sabeu, 18-2021, de 21 de desembre, que modifica el llibre 5è del Codi Civil de Catalunya, pretén facilitar l'adopció d'acords per part de les comunitats de propietaris a fi d'incorporar instal·lacions de millora energètica en els edificis, facilitant, per exemple, una cosa molt senzilla, l'adopció d'acords en les juntes de veïns o les juntes de propietaris. Aquesta nova regulació també permetrà que més habitatges es puguin beneficiar de les mesures de rehabilitació energètica i les subvencions disponibles, perquè precisament una de les partides dels fons europeus, dels fons Next Generation, té exactament per objectiu la rehabilitació dels habitatges per fer-los més sostenibles. Per tractar tots aquests temes tenim la sort de comptar amb dos experts en la matèria, el doctor Josep Santdiumenge, que com a membre de la secció d'harmonització de la Comissió de Codificació de Catalunya ha participat juntament amb les altres persones de la secció en la nova redacció dels articles del Codi Civil de Catalunya que faciliten aquesta adopció d'acords amb les comunitats de propietari i, per tant, per la instal·lació de sistemes d'eficiència energètica i d'energia renovable. I tenim també el senyor Jordi Sanuí, que com a director de qualitat de l'edificació i rehabilitació d'habitatge ha liderat i impulsat les mesures de rehabilitació energètica i les subvencions emparades pels fons europeus Next Generation. Per tant, gràcies a tots dos per acompanyar-nos avui. És un privilegi per nosaltres poder comptar amb vostès dos i benvinguts a aquesta aula virtual del FECFE. Ja sense més, us convidem a ser motor d'impuls del dret civil català per millorar la nostra societat. I us emplacem als propers seminaris web que tindrem d'aquest cicle, perquè, com sabeu, anem fent amb totes les modificacions, sobretot amb les modificacions legals que hi ha, perquè és una manera de que puguem estar tots el dia i que, a més, comptem amb aquest privilegi de poder tenir les persones que legislen per poder explicar quins són els sentits d'aquestes reformes legislatives i els motius i el per què i el com s'ha gestat o quina és la voluntat o quins problemes es volen solucionar amb aquest tema. Us anuncio que el proper serà el dia 18 d'octubre i que versarà sobre la futura reforma en matèria de suports en l'exercici de la capacitat jurídica en el dret civil català. Moltíssimes gràcies a totes les persones que ens acompanyeu avui i ara sí ja li cedeixo la paraula al director general de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació, el senyor Joan Ramon Casals. Molt bé, moltes gràcies, Laura. Jo només faré que agraïments, perquè l'important és el que explicaran el Josep i el Jordi, i la Laura, com a directora, ja ha fet una explicació molt realment totalment correcta del que anem a fer avui, la finalitat. Jo, per tant, agrair-li al CEFGE sempre la col·laboració en aquestes jornades de divulgació de dret civil català, que és una proposta que surt del Consell d'assessor del propi CEFGE i que nosaltres, com a Direcció General de Dret i com a Comissió de Codificació, encantats de poder-ho fer. El dret civil català és necessari que el anem coneixent i millorant dia a dia, però a més tenim la sort de poder-ho fer amb figures i amb normatives d'absoluta actualitat, perquè és un dret que no parem de fer-lo créixer. I com molt bé ara també ha avançat la Laura, encara el farem créixer a més en aquests moments. Fins i tot, jo us animo
els que ara no, encara no en tingueu coneixement o no heu pogut veure, és que en aquests moments el portal de participació de la Generalitat de Catalunya, podeu accedir per la web del Departament de Justícia, hi ha en aquests moments en procés de participació pública el projecte de llei d'arrendaments de Catalunya, que és modificació del Codi Civil, en la qual diguéssim, fem la proposta com a govern de país de regular els arrendaments, que és una de les lleis més importants que pot tenir un país i forma part del llibre sisè i de les parts més importants del llibre sisè del Codi Civil. Ho dic perquè avui aprendrem moltes coses, que el Josep Sandimonja i el Jordi, tinc la sort de conèixer-los, he pogut treballar amb tots dos i és un plaer i són les millors persones per poder-vos explicar el que avui explicarem, que són aquestes modificacions per facilitar la presa de decisions amb les comunitats de veïns, però tant que el Josep és un dels pares, diguéssim, d'aquesta normativa, tant de la part de propietat horitzontal del Codi Civil com d'aquests canvis que hem fet ara, i al Jordi també agrair-li també el seu coneixement perquè és de les persones que ha fet la normativa justament per poder facilitar, diguéssim, accedir a les ajudes que venen dels fons Next Generation per part de totes les comunitats i d'alguna manera que ha dissenyat tot el sistema i, per tant, són les millors persones possibles per poder-ho donar a conèixer i agrair-los la gran feina que fan. Jo ja res més i que al final de tot podeu fer dubtes i preguntes amb un agraïment afegit, és a dir, tots els dubtes i preguntes que feu ens ajudaran també en el Departament de Justícia a aprendre i si cal a interpretar millor o si cal fer algun petit canvi per millorar tota la normativa que, com el Josep o el Jordi, no parem d'intentar sempre fer-la el millor possible. Per tant, tots aquells consells que ens dongueu, que sapigueu que els escoltarem, si creiem que poden ser útils, fins i tot els intentarem utilitzar. Moltes gràcies. Senyor Sanuy, quan vulgui. Molt bé, doncs molt bona tarda a tothom. Gràcies, directora, i gràcies, director. Agrair a tots els centres d'estudis l'oportunitat de poder estar aquí i compartir amb vosaltres i explicar-vos aquest gran repte que és l'eficiència energètica del nostre parc d'habitatges. Faré a través d'una presentació que intentaré compartir a veure si es veu bé. Molt bé. Sí, sí. Perfecte. Bueno, molt bé, doncs, com dèiem, els fons Next Generation ens representen una gran oportunitat i en infinitat de programes. Un dels més importants va adreçat específicament a la rehabilitació d'edificis d'habitatge, amb ús d'habitatge, concretament hi ha 5 línies principals d'aquests fons que en el nostre cas es vehiculen a través del Ministeri del MITMA, del Ministeri de Transició de Transports i Transició Energètica, que en el conjunt d'Espanya representen la ratlla dels 3.000 milions d'euros, 2.970, i que per Catalunya representaran 480 milions d'euros. I bàsicament estan articulats en aquests 5 eixos, aquests 5 programes que veuen aquí. El programa Barris és un programa especialment dedicat perquè es puguin impulsar des dels ajuntaments. El segon dels programes és les oficines tècniques de rehabilitació i oficines locals d'habitatge. Aquest és un programa especialment pensat per impulsar el típic, les oficines locals d'habitatge, i que nosaltres hem aprofitat i en aquest sentit hem estat pioners a nivell d'Espanya per impulsar un conveni amb els col·legis professionals intervinents, que bàsicament són 3, són els administradors de finques i els col·legis d'arquitectes i arquitectes tècnics. El tercer dels programes, que podríem dir-ho així, que és el principal, és el programa d'edificis, el pensat, diguéssim, en el típic, la rehabilitació a nivell d'edifici de comunitat de propietaris. El quart dels programes, que és una mica especial, que és el programa d'habitatge, aquest, per entendre, en el sentit més col·loquial l'anomenem el programa de canvi de finestres. Està pensat no per actuar en clau edifici, sinó en clau habitatge, en fer millores, diguéssim, especialment en l'interior de l'habitatge. I el cinquè dels programes, que va relacionat bàsicament amb el programa 1 i amb el programa Barris, amb el programa d'edificis,
que és l'impuls o el finançament dels projectes i el llibre de l'edifici que facilitin la presa de decisions de les comunitats de propietaris. Amb aquests fons, que com deia són per Catalunya 480 milions d'euros en el període 2022-2026, hem de rehabilitar 65.000 habitatges. Tenim un objectiu mínim que està a la ratlla dels 58.000 habitatges. Aquest és un dels grans reptes. I nosaltres ens hem fixat un percentatge, una xifra de 65.000, perquè el programa precisament habitatges, que és compatible amb el programa barris i amb el programa edificis, quan actuem, diguéssim, aquell habitatge té una doble subvenció, s'ha actuat a nivell de comunitat i s'ha actuat a nivell d'edifici, doncs, evidentment, no pot computar poble, computar una escola de gas. El Real Decret també ens fixa que un mínim d'aquests fons del 30% l'haurem de dedicar al programa barris. En el cas nostre hem destinat una quantitat, en principi, preveiem destinar una quantitat una mica super, al voltant del 40%. El programa projectes llibres d'edifici és el contrari, ja té una limitació, no podem destinar més d'un 9% d'aquests fons a finançar projectes de llibres d'edifici. O sigui, en definitiva, el que hem de fer la Unió Europea és posar-nos un límit de dir, escolteu, no us podeu gastar tots els diners només fent estudis i projectes, sinó que l'objectiu evident bàsic és que aconseguir assolir doncs, un nivell mínim d'habitatges amb un nivell de reducció de consum i demanda, com ara vam veure. Això s'emportarà un màxim del 9% dels fons. I el programa 4, que és un programa, el programa 2, que és aquest de gestió per finançar tota la gestió de la rehabilitació a través de les oficines locals d'habitatge i les oficines tècniques de rehabilitació, que aproximadament s'emportarà un 4% dels fons. Per tant, podem dir que pràcticament el 90% dels fons anirà directament a inversió i pròpiament a el que seria ja projectes o estudis i més la gestió, tot just s'emportarà un 13% d'aquests fons. Molt bé, com dèiem, l'objectiu és rehabilitar 65.000 habitatges. D'aquests, el programa barris aproximadament representarien un 25%, ens hem fixat com a objectiu. Per tant, serien 16.250 habitatges, que representaran un 41% del fons. Si es fixen aquí, amb el 25% dels habitatges, consumirem el 40% del fons. El programa equilibrat, per entendre'ns, seria el programa edificis, que seria el nucli central pensat en general per comunitat de propietaris, que pensem fer un 35% d'aquests 65.000 habitatges i aproximadament seran uns 27.000 habitatges i representaran un 34% d'aquests 480 milions del fons. I el programa habitatge, aquí hi ha molts habitatges, és el 40% dels habitatges, 26.000, però si es fixen només s'emporta el 12% dels fons. Per tant, el programa barris el que tendeix és equilibrar-se a través del programa habitatges. I això per què? Perquè els objectius que tenim marcats d'assolir 58.000 habitatges a nivell de Catalunya amb aquests 480 milions dona que la subvenció mitjana que podem, la despesa que podem fer de fons Next Generation amb subvencions amb el conjunt dels programes dona una mitjana de poc més de 8.000 euros. I com veuran, les subvencions poden anar dels 3.000 euros a gairebé els 26.000 euros. Per tant, aquí hi ha un ventall molt ampli i una de les grans reptes no és només fer la rehabilitació, sinó, a més, assolir els objectius. En quant a nivell de gestió, aquests fons es reparteixen entre tres, diguéssim, administracions actuants. La Generalitat de Catalunya, a través de l'Agència d'Habitatge, es queda el 56% dels recursos, o sigui, representa tota Catalunya excepte l'àmbit metropolità, on tenim els dos consorcis d'habitatge, el de Barcelona Ciutat i el de la resta d'àrea metropolitana, que s'emporten entre tots dos el 43% dels fons perquè representen el 43% dels habitatges que hi ha a nivell de Catalunya. Molt bé, aquí entrarem una mica la pinzellada del que serien els diferents programes. Em salto el programa Barri, que de fet
és calcat en aquest, l'únic que varien són aquests topalls que veuen aquí de subvenció màxima per habitatge, el que vol dir és que ens permet, els requisits tècnics són els mateixos, el nivell de subvenció és el mateix, estem parlant de subvencions del 40, del 65 o del 80% sobre el cost en funció de l'eficiència energètica aconseguida, i l'única diferència és el topall, vol dir que ens permet fer una mica més d'obra. Per exemple, si volem complementar amb patologies estructurals per a rehabilitació energètica o col·locant a l'ascensor, ens permet anar més enllà, a tindre més obra finançada. És bàsicament l'única diferència. Però el programa edifici, que diguéssim seria el programa central, aquí tenen una manera molt senzilla els requisits. No? L'edifici ha de poder haver disposat prèviament de la inspecció ITE, i ha de tenir els certificats d'eficiència energètica per poder assolir la subvenció. Tot gira a través de l'eficiència energètica, de les certificacions energètiques de l'edifici, tant existent com de projecte com d'obra acabada, és el requisit, el nucli central, podríem dir, de la subvenció. Entren en general qualsevol tipus d'obra de rehabilitació respecte al que podria ser una obra, per entendre'ns, de gran rehabilitació, que fos un buidat complet de l'edifici, això no entraria. Hi ha uns supòsits de subvenció fins al 100% per raons de vulnerabilitat de les famílies, que ho tenim limitat, entre 2 i 3 vegades l'IRCC es pot arribar fins al 100% del cost de l'obra, que està també limitat. Un dels elements també centrals o dels objectius és l'eliminació de l'amiant de l'edifici. Aquí s'han fet una interpretació, diguéssim, que no és maximalista, en el sentit de que inicialment el Real Decret, les primers esborranys intentaven dir, escolta, no, si s'actua a nivell d'eficiència energètica han d'assegurar i poder sentir que aquell edifici queda lliure d'amiant, però això ens portava a l'absurd, doncs que bé, que potser hem d'actuar les façanes on no tenim amiant, i resulta que l'amiant el tenim amb uns desguassos, tancats amb uns calaixos a les cuines, a les cuines i als banys, i que si ho volem fer-ho tot, al final el que no faríem seria, no faríem res, perquè es dispararia el cos, hi haurien moltes més dificultats. Per tant, el que sí que és obligatori és retirar l'amiant, sempre i quan estem actuant en l'àmbit de, per tant, si tenim elements d'amiant en la façana o les cobertes, que és on estem actuant, doncs evidentment sí que tindrem el requisit d'eliminar-ho. Molt bé, en quant a requisits energètics, hi ha un doble requisit de reducció de demanda i del consum d'energia. Intentaré explicar d'una forma molt senzilla. La reducció de demanda és, d'alguna manera, és abrigar l'edifici, és aconseguir que aquell edifici tingui menys necessitat de calefacció o de refrigeració, i el consum és rebaixar el consum d'energia d'aquell edifici, que es fa aïllant-lo, però també es pot fer amb mesures complementàries, per exemple, com canviant unes calderes i col·locant unes calderes molt més eficients, o canviant, substituint calderes de gasoil per sistemes, no sé, per exemple, d'aerotèrmia, que no fan servir, fan servir energia elèctrica i, per tant, no fan servir combustibles fòssils. Dic que els elements calderes o sistemes de calefacció que utilitzen combustible fòssil no poden ser subvencionats. La podrem canviar la caldera, ens ajudarà a reduir el consum, la demanda, però bàsicament no la demanda, el consum, ens ajudarà a reduir el consum, però el cost de la caldera no podrem tindre cap tipus de subvenció. Per tant, en definitiva, el que s'exigeix és una reducció de la demanda que segons varia segons zona climàtica. En zona climàtica B, que per entendre'n seria la zona del delta de l'Ebre, és pràcticament una part residual de Catalunya, la punta, diguéssim, més al sud i més a nivell de cota a nivell de mar. No sol·licita reducció de demanda. La zona climàtica B, que és on tenim el nucli, tota la zona costanera catalana, la primera part interior de la costa catalana, és on tenim la immensa majoria dels habitatges. Aquí s'ha de reduir un 25% la demanda. I hi ha zones climàtiques interior o de muntanya, les zones climàtiques que es coneixen com DIE,
s'ha de reduir el 35% de la demanda. I després, que és el que tenim amb la taula de la part inferior, la reducció del consum. Aquest és el que la reducció del consum d'energia que se'n diu primària no renovable, o sigui, de no, que no hi ha combustibles fòssils, doncs en funció de la reducció que obtinguem, si és estem entre el 30 i el 45, tindrem un 40% de subvenció amb un topall de 6.000 euros per habitatge. Si estem en una reducció del consum d'energia primària no renovable entre el 45 i el 60%, la subvenció és del 65% del cost. I si obtenim una reducció de consum superior al 60%, la subvenció arriba als 80% i als 18.000 euros per habitatge. Això que veuen a la part més dreta de la columna, que hi diu inversió màxima subvencionable, seria per, només per vulnerabilitat, vol dir que a partir d'aquesta quantitat d'aquí ja no tenim el 40%, per exemple, en un edifici que ens gastéssim 20.000 euros, vale? I només assolíssim el 30% de reducció de consum, doncs entre els 15 i els 20.000 euros no tindríem subvenció. Ho dic d'una altra manera, els 6.300 euros, que seria el topall, no representarien el 40% de subvenció sobre els 20.000. Vale? Però, per tant, com veuen, aquí les subvencions són molt potents, perquè estem parlant de 6.000 fins a gairebé 19.000 euros per habitant. Per tant, estem parlant de subvencions que són molt considerables. Estem parlant no per edifici, sinó per habitatge. El local també reben subvenció en funció per metre quadrat. L'equivalent seria, diguéssim, a un habitatge de 100 metres quadrats. Local, aquesta xifra seria l'equivalent a un local de 100 metres quadrats, a un habitatge de 100 metres quadrats, aproximadament. El programa habitatge, que si recorden el quart dels programes, aquí també tot gira a través de la reducció, evidentment, de consum i demanda, però aquí el requisit, si es fixen, ja no és doble. És o bé reducció del 7% de la demanda o bé reducció del 30% del consum d'energia primària no renovable. O també, alternativament, la modificació substitutiva d'elements constructius que compleixin els requisits tècnics que marca el codi tècnic de l'edificació. Per tant, una qüestió purament de paràmetres, diguéssim, tècnics. Aquí la limitació, la quantia màxima d'inversió subvencionable està limitada a 7.500 euros, amb un 40% d'inversió, amb un 40% de subvenció, que suposa un límit de 3.000 euros, una subvenció màxima de 3.000 euros per habitatge. Per tant, és el típic programa pensat per, no sé, per canviar un sistema de calefacció per exemple, d'un caldera de gas o de caldera de gasoil, per un aerotermi, per dir-ho així. O per fer millores, doncs, com podrien ser un canvi de finestres en el nostre habitatge. I aquest programa, com diem, és compatible també amb el programa 1 de barris o amb el programa que acabem de veure ara abans, que és el programa edifici. Sí que s'exigeix amb aquest programa, i és l'únic que s'exigeix, és que l'habitatge aquest sigui domicili habitual i permanent. Per tant, que sigui el nostre habitatge on visquem, o bé que sigui un habitatge que tinguem llogat com a residència habitual i permanent. No, diguéssim, no podria servir, aquest programa no pot destinar-se a finançar, per exemple, una segona residència. Una de les particularitats que es va introduir a l'últim moment, i que, bueno, que pot ser portat alguns elements, diguéssim, de discussió o de discòrdia, tant pròpiament pel programa com per aquesta particularitat que sigui l'únic que exigeix que sigui domicili habitual i permanent. Molt bé, aquí entraríem. Bé, en diferents, estratègies, explicat una mica el que són els fons i quines són les subvencions, les diferents estratègies que hem anat desenvolupant, doncs jo diria que des de primers de l'any passat, que ja vam començar-hi a treballar, quan encara tot just no sabíem una mica el que era el Real Decret. No? La primera d'elles era tot una estratègia adreçada a aquells edificis que han fet la inspecció tècnica de l'edifici en els darrers anys. El primer decret
a nivell d'Espanya va ser el català, que és de l'any 2010, de desembre del 2010. Es va fer posteriorment un segon decret que va entrar en vigor en plena eficàcia el 27 de novembre del 2015, després d'un període transitori de 6 mesos. Aquí el que veu amb la gràfica són la quantitat d'edificis, no habitatges, edificis que s'han fet cada any. Les blaves són amb el decret del 2010, les verdes són amb el decret del 2015. Dir-los que amb el decret del 2015 portem amb aquests 6 anys més de 70.000 edificis. Això són 900.000 habitatges. I, per tant, aquesta estratègia que es va començar quan no, en aquell moment no teníem ni idea de que ens vindrien aquests fons, doncs ara ens dona el fruit doncs, de poder, com veuran ara, atacar d'alguna manera o intentar atacar o potenciar la rehabilitació d'aquests edificis. Aquesta gràfica que veuen aquí que el 2018 està disparada, doncs bé, és perquè l'any 2017 vam llançar una campanya que vam enviar una carta a tots aquells edificis que tenien 45 anys d'antiguitat i no ens constava que s'hagués fet una inspecció tècnica. Vam enviar, si no em falla la memòria, 112.000 cartes entre el febrer, març del 2017 fins a primers del 2018, potser gairebé un any, entre 10 i 12 mesos, vam enviar 112.000 cartes a 112.000 comunitats de propietaris. I d'aquí va néixer doncs aquesta embranzida, que jo diria que després, com que el 2020 ja ens va vindre la pandèmia, ja no vam continuar enviant cartes, perquè tampoc ens semblava que en un moment que, a més, estàvem tots confinats a casa, no podíem... Però bé, d'alguna manera, com veuran, aquesta estratègia iniciada l'any 2015 doncs ara ens podrà donar els seus fruits. Aquesta és una mica la radiografia del que ens surt en el conjunt del parc. Tenim gairebé un 13% dels edificis que no presenten deficiències. Un 30, quasi un 40% que presenten deficiències lleus. Quan diem deficiències lleus, el sol fet que hi hagi una deficiència de qualsevol dels nivells, que és o lleu o important o greu o molt greu, ja ens marca, diguéssim, aquell edifici, una sola deficiència lleu o una sola deficiència molt greu, d'alguna manera ens marca, entre cometes, tot l'edifici. Això no vol dir que tot l'edifici estigui en estat molt greu o que tots els components de l'edifici tinguin deficiències importants. Per tant, un 32% tenen deficiències importants i aquí tindríem aquest 13-14% que tenen deficiències ja greus o molt greus, ja siguin amb mesures cautelars adoptades o no. Per tant, aquest paquet d'aquí, aquestes que veiem aquí amb taronja i amb gris, són, diguéssim, una mica el que marca la ratlla de la línia de seguretat. A partir d'important, greus o molt greus ja són coses, diguéssim, que afecten la seguretat de les persones o dels béns. Però si agafem, per entendre'ns, aquesta meitat, o una mica menys de la meitat, dels edificis que tenen patologies importants o greus o molt greus, ens dona una mica la dimensió del potencial que tenim amb aquests edificis d'anar a actuar amb la millora. I és el que estem fent. Hem adreçat aquí, com veuen, deficiències importants, greus o molt greus, d'aquests més de 70.000 tenim 33.000 edificis, que es concentren, si es fixen, en les dècades dels anys 60 i 70, i amb deficiències lleus, en aquest mateix període, només en tenim uns 20.000. Per tant, si ens centrem en aquest paquet d'aquí o en tot aquest paquet d'aquests 33.000, doncs és on volem, diguéssim, és on tenim el potencial de ja aprofitar que aquests edificis, si ha de fer coses perquè tenen problemes a les façanes o tenen problemes a les cobertes, ja es tracta d'incitar o d'intentar convèncer que és l'oportunitat que tenim no només d'anar a reparar aquelles patologies, sinó d'aprofitar l'avinentesa i enviar el missatge que cal fer la millor eficiència energètica. En aquest sentit, hem fet una selecció de 4.000 edificis. 4.000 edificis, per fer una idea, són més de 53.000 habitatges, que ja els hem enviat ara entre el juny i juliol,
les cartes incitant-los, demanant-los que facin la seva rehabilitació i oferint-los la possibilitat d'aquests fons. Una altra de les estratègies importants ha sigut intentar arribar a un acord, de fet hem signat un conveni entre el Departament d'Economia i el Departament de Drets Socials, no sé si l'agència, amb l'Institut Català de Finances i Avalis, amb 10 entitats financeres, perquè, si s'han fixat abans, el nivell d'inversió que requereix per habitatge, fàcilment estem parlant d'inversions amb el programa d'edificis que fàcilment podem estar parlant de 10, 12, 14, 15, 16 mil euros per habitatge. Per tant, això, si no hi ha instruments de finançament, difícilment es posarà a la pràctica. I, per tant, les comunitats han de tenir un accés fàcil al crèdit, tot i que tot el tema de la guerra, diguéssim, amb Ucrània, la nova situació econòmica i de les entitats financeres i de l'interès bancari, ens juga una mica a la contra, però bé, d'entrada tenim signat conveni, un conveni marc, al que s'han adherit aquestes 10 entitats financeres, que ens juga amb un interès del 4,25% a 10 anys. L'altra estratègia important era aconseguir que aquest crèdit no fos a 2, 3, 4 anys perquè surten quotes impagables. Intentar que surtin quotes assumibles, no sé, de 30, 40, 50, 60 euros, i que, per tant, aquestes rehabilitacions de 8.000, 10.000, 12.000, 14.000 euros s'hi pugui fer front a través d'instruments. I l'altra estratègia que crec que era importantíssima era la professionalització de les subvencions i la tramitació telemàtica. Un dels greus, i més tractant-se de subvencions amb fons europeus que tenen uns alts nivells de requisits des del punt de vista del rigor documental i de la comprovació documental, per exemple, s'ha d'aconseguir acreditar la reducció de consum i demanda a través de certificacions energètiques, presentar una sèrie de declaracions responsables. Per tant, no és fàcil. I, per tant, tot això, que és sempre una feina molt feixuga, el que intentàvem és fer-ho no només amb les oficines locals d'habitatge, perquè l'oficina local d'habitatge, el ciutadà, va a demanar la subvenció per pintar la façana o per col·locar l'ascensor, no per fer rehabilitació energètica, i teníem claríssim que era al revés, que havíem de fer una estratègia d'anar a buscar les comunitats de propietaris. I això ho fem a través d'aquestes cartes que estem enviant, però també a través dels convenis amb els col·legis professionals, que siguin aquests professionals els que vagin, d'alguna manera, les comunitats de propietaris per dirigir a vendre el producte. Per tant, aquest tàndem que ja teníem del tradicional aquí a Catalunya, de oficines locals d'habitatge, que tenim conveni amb més de 70 oficines a través de tot el territori, amb ajuntaments o consells comarcals, afegir-hi aquestes oficines tècniques de rehabilitació formades pels tres col·legis, administradors de finques, col·legi d'aparelladors i col·legi d'arquitectes. Bàsicament per impulsar el programa d'edificis, que és el que té, diguéssim, la dificultat perquè sempre s'han de prendre els acords a través de comunitats de propietaris, i ara suposo que en tindrem ocasió que ens en parlin amb molt major detall i detall. Molt bé, i aquest és una mica l'esquema del funcionament. O sigui, per tant, necessitem d'entrada una doble certificació energètica que ens acrediti la reducció de consum i de demanda, a banda de tenir tot el tema com els acords de comunitat, els projectes, etcètera, per poder demanar la subvenció. Tot això es fa a través del portal de tràmits de la Generalitat, per poder sol·licitar la subvenció i que ja tinguem una garantia que ja rebrem algun d'aquests tres nivells de subvenció. A partir d'aquí, poder anar amb aquesta subvenció concedida a aconseguir el crèdit. Ja posem un esquema que vam preparar precisament per les entitats financeres, que una de la gran de la por que teníem de donar crèdit és, escolta'm, però com tenim la garantia que després realment aquella subvenció es pagarà? No, és que aquesta subvenció s'ha de pagar, evidentment, si se l'obre, perquè
seria la subvenció, doncs, han pres ja les mesures i per atorgar-la i els mecanismes per assegurar que allò complís tots els requisits. I al final, quan s'acaba l'obra, doncs, tornar a acreditar amb la certificació energètica final d'obra, que en teoria serà la mateixa que de projecte, si no hi ha hagut canvis significatius, i automàticament ja poder pagar la subvenció, amortitzar amb la subvenció parcialment el crèdit i després quedaria el crèdit remanent perquè les comunitats de propietaris doncs, puguin fer front als 8 o 10 o 15 o 12 anys següents doncs, el cost de les obres. I una mica com a resum final o com a concepte, que també s'ha dit, aquests fons Next Generation no serveixen de forma exclusiva per fer rehabilitació energètica. O sigui, sí que és cert que tot gira a través de la rehabilitació energètica, però dintre d'aquests projectes i amb aquests topalls, diguéssim, de subvenció, podem acompanyar amb la rehabilitació energètica doncs, altres qüestions com puguin ser la resolució de patologies, qüestions d'accessibilitat o qüestions de conservació. Per tant, quan a vegades se'ns diu no, és que aquests fons no serveixen per fer patologies o no serveixen per col·locar sensor, no és cert, dit així de forma estricta. El que sí que és cert és que hem d'aconseguir assolir els objectius energètics. Dit d'una manera molt, amb totes les reserves, aproximadament podríem dir que amb els topalls que hem posat i amb els límits d'inversió màxima subvencionable, dos terceres parts se'ls aportaria la part d'eficiència energètica i una tercera part ens podria quedar lliure per a aquestes altres qüestions, com són la conservació, patologies o accessibilitat. Per tant, sí que és cert que potser no ens acaba cobrint la subvenció doncs, de tot l'ascensor i ens cobria només una part del cost de l'ascensor amb la subvenció del 40% o del 65%, però no la totalitat. Però sí que és important remarcar aquest concepte de que són obres, són subvencions pensades per afrontar la rehabilitació d'un edifici, evidentment com a eix fonamental, com a eix principal, la rehabilitació energètica, però no excloent la resta de qüestions. I això seria tot per la meva part com a explicació de síntesi del que és els Next Generation en la rehabilitació dels edificis d'habitatges. D'acord, doncs moltes gràcies, senyor Sanuy. Continuem amb la ponència del senyor Sant Diumenge. Bona tarda. L'objecte de la meva exposició és comentar el marc jurídic. La part que correspon al senyor Jordi Sanuy ha estat més parlada dels projectes, els fons i subvencions que són necessaris per dur a terme aquesta millora de l'eficiència energètica dels edificis, però per la meva part el que faria serà analitzar la gènesi, el que és el marc jurídic i alguns dels reptes que presenta la modificació del Codi Civil per fer possible la millora de l'eficiència energètica dels edificis i per la inclusió de nous sistemes d'energia renovables. I la veritat és que són dos temes que van lligats en aquests casos perquè doncs, quan l'immoble és doncs, un habitatge que està inclòs en un edifici sotmès a règim de propietat horitzontal, és necessari prendre acords que adopten els propietaris per tal d'incloure aquestes noves instal·lacions o sistemes d'energies alternatives, però també per demanar el finançament. O sigui, la millora de l'eficiència energètica d'un edifici no es pot portar endavant si no hi ha un múscul financer, si no hi ha recursos. I les comunitats de propietaris estan integrades per als propietaris que doten de contingut econòmic a la comunitat, principalment a través de les seves quotes. De manera que l'existència d'aquests ajuts o subvencions que en el seu cas, doncs, a Catalunya doncs, vehicula la Generalitat de Catalunya
a la resta d'Espanya doncs, el fa un ministeri i que provenen de fons europeus, concretament els fons Next Generation de la Unió Europea, són els que han donat aquest impuls en el que seria la millora de l'eficiència energètica dels edificis. No és nou, no és nou, perquè la primera directiva que regula l'eficiència energètica dels edificis és de 2010. És la directiva 2010/31 de la Unió Europea de 19 de maig de 2010. Però el que està el canvi en el Codi Civil a Catalunya o en la Llei de Propietat Horitzontal a la resta d'Espanya ha estat la pressió que ha vingut donada per l'existència d'uns fons, uns fons de la Unió Europea, que donen l'oportunitat d'introduir aquestes millores en els edificis, de tal forma que els propietaris hauran de pagar una part del que seria el cost que altrament haurien de satisfer si aquestes obres les haguessin de sufragar amb fons propis. Aleshores, el que vull comentar és, des del punt de vista de la modificació que s'ha fet a Catalunya, dir que aquesta es dona fa just un any. En realitat, és el director general de Triet, Entitats Jurídiques i Mediació, Joan Ramon Casals, que rep dues propostes de la Secretaria d'Acció Climàtica i de la Secretaria d'Habitatge, que li comenten si es podria fer alguna modificació del Codi Civil per tal de facilitar l'adopció d'aquests acords. I el director general, Finús, de les facultats que li dona el decret 395/2011 de 27 de setembre, que regula el funcionament de la Comissió de Codificació, demana a la comissió que supervisi la proposta d'un article que, en inici, preveu que per dur a terme aquests acords de millora de l'eficiència energètica n'hi hagi prou amb una tercera part dels propietaris que votin a favor i que alhora representin una tercera part de quotes de participació. La comissió entén que només modificar aquest aspecte és poc, que requereix aquesta modificació, aquesta reforma, un estudi més ampli de veure quins són els articles del Codi Civil de Catalunya regulats en el llibre cinquè i que concretament es refereixen als diferents acords per adoptar millores en els edificis sotmesos al règim de propietat horitzontal. I aleshores, a través d'un informe que emet la secció d'harmonització, doncs es prepara el que és el futur decret llei 28/2021 de 21 de desembre. Aquest text té el seu origen en els treballs d'una sèrie de membres, 12 membres de la secció d'harmonització, que conclouen que és adequat modificar concretament 6 articles del Codi Civil. L'article que em referiré a continuació, el 553-25, el 553-26 i després el 553-30 i els 553-42, 53, 44. Els més importants, probablement, des del punt de vista dels acords, és el 553-25, apartat segon, perquè inclou 4 apartats nous, que serien una sèrie de lletres, les lletres D, E, F i G. Això ho comentarem tot seguit, però el que voldria comentar és que aquest és un tema que té futur, és un tema que no només els arquitectes ja fa molts anys que diuen que la renovació i la rehabilitació dels habitatges és el futur d'un parc immobiliari envellit, i en aquest sentit doncs, hi ha prou documentació en l'exposició de motius per veure doncs, quin és l'estat d'un parc immobiliari que es va construir majoritàriament en un moment en el que no existia un codi tècnic de l'edificació ni lleis que preveguessin mesures que s'incorporessin al procés constructiu per a l'estalvi o la millora de l'eficiència energètica. I això s'ha de fer ara.
s'ha de fer una mica a correcuita. I es vol fer no d'una manera obligant a la gent a fer-ho, sinó que voluntàriament, siguin les comunitats de propietaris les que prenen acords per tal d'introduir aquesta millora de l'eficiència energètica. I aleshores això és el que preveu el Codi Civil, és quin tipus d'acord, quin tipus de majoria, amb quines conseqüències econòmiques se deriven de l'adopció d'aquest tipus d'acords. Si em permeteu, només per voler il·lustrar el que seria aquests articles i poder comentar, i sense prejudici del que les preguntes que es facin al final, voldria compartir el que seria uns articles indicant els canvis que s'han fet. Per exemple, l'article 553-25 té un petit canvi a la lletra B. Aquest és l'article que diu que s'adopten per majoria simple dels propietaris que alhora representin majoria de les quotes de participació, aquells acords que facin referència a una sèrie d'innovacions, aquelles que són exigibles per a l'habitabilitat, l'accessibilitat, la seguretat de l'immoble, i aquí s'inclòs per l'eficiència energètica o hídrica del mateix. Aquesta és una modificació mínima i que és un preludi del que són l'apartat 2, que diu que per adoptar aquests acords n'hi haurà prou una majoria simple. No cal una majoria qualificada, són temes que interessen a la comunitat en general, cal que hi hagi una majoria simple, una doble majoria simple, de propietaris que alhora representin majoria de quotes de participació i que adopten aquest acord, degudament convocat, primer per als s'adopta per majoria a la reunió i fins i tot s'hi adhereixen en el termini de 30 dies aquells que eren absents, si no han manifestat la seva oposició, el seu vot en contra en el secretari o l'administrador que faci aquestes funcions en el si de la comunitat. Aquest article 553-25 preveu quatre apartats nous. En primer lloc, la lletra D i la E. La diferència entre els dos, la lletra D i E, que poso en aquesta diapositiva, és que hi ha una voluntat d'instal·lar infraestructures o equips de millora per l'eficiència energètica o hídrica, o en el seu cas, per instal·lar sistemes d'energies renovables, però que són d'ús comú i que es fan en un element comú. O sigui, són instal·lacions que serviran per a tots els propietaris que estan integrats en aquesta comunitat i que la instal·lació es fa en un espai que és considerat un element comú. I aquest element comú dependrà, doncs, de la configuració particular d'aquest règim, d'aquesta comunitat de propietaris, en funció d'aquest sigui el seu règim jurídic. Pot ser-ho tots la coberta, o pot ser-ho el terrat, o poden ser-ho altres elements, una zona jardinada, per tal de poder posar-hi plaques fotovoltaiques, el que sigui. L'apartat E té una diferència respecte a l'anterior, que es contempla la possibilitat de que aquesta instal·lació per aconseguir la millora de l'eficiència energètica la dugui a terme un més propietaris i que la vulguin instal·lar, que la vulguin col·locar en un element comú de l'immoble. Cal un acord de la comunitat perquè aquests propietaris, uns pocs propietaris, no tota la comunitat, alguns d'ells, vulguin instal·lar un sistema en un element comú i que és un sistema que tindrà un benefici particular per a aquelles persones que assumeixen el cost de la seva instal·lació, del seu manteniment, en el seu cas de la seva retirada. És un mecanisme que preveu que en el futur s'hi puguin incorporar altres propietaris que, convençuts del benefici que se'n deriva de l'utilització d'aquestes plaques fotovoltaiques, doncs decideixin també incorporar-se. No se'ls tanca la porta, al contrari, es permet que altres propietaris puguin fer-ho pagant l'import que els hagués correspost satisfer degudament actualitzat.
i en el cas que aquesta sigui la seva voluntat, ho comuniquen a la presidència, o en el seu cas a l'administrador, perquè tingui coneixement d'aquesta situació. I aquest propietari que es decideix en posterioritat a incorporar-se en l'ús d'aquesta instal·lació, doncs haurà de satisfer del seu compte càrrec les despeses necessàries per tal d'incorporar-se, per fer els baixants, el que sigui necessari per poder utilitzar aquesta instal·lació de millora de l'eficiència energètica o hídrica, que probablement seran plaques fotovoltaiques. Hi ha dos apartats més que són nous, la lletra F i la G. La lletra F parla de que també és possible adoptar un acord per part de la comunitat de propietaris que té per objecte la participació en la generació d'energies renovables compartides amb altres comunitats de propietaris. Però a banda d'altres comunitats de propietaris, potser en el mateix immoble hi ha diferents escales, cadascú té la seva comunitat de propietaris, podria ser-ho també amb una altra comunitat de propietaris, una comunitat de propietaris en un altre edifici veí situat al costat. Potser es poden donar la circumstància de que són dos edificis, un que té una baixant de la teulada que dona al nord i un altre que dona al sud, i és possible que les dues comunitats es posin d'acord perquè la instal·lació de les plaques fotovoltaiques instal·lades damunt de la coberta d'un edifici pugui també suposar un benefici, un aprofitament de l'energia que generi en la comunitat de propietaris que, degut a la inclinació de la teulada cap a la vessant nord, doncs és molt més complicat de poder-hi posar o aprofitar el que seria l'energia solar degut a la manca d'inclinació o les dificultats de poder instal·lar una estructura amb aquesta instal·lació dalt de la teulada. També preveu la possibilitat de que puguin participar aquestes comunitats de propietaris en unes comunitats que en diem comunitats energètiques locals. Aquestes comunitats energètiques locals venen contemplades a la directiva 2019/944. També ho preveu una llei estatal, la llei 4/2016, de 20 de desembre, del sector elèctric. Hi ha altres comunitats que poden ser les comunitats ciutadanes d'energia. Són diverses persones, empreses, podrien ser, doncs, fins i tot participades per l'administració, que puguin generar energia i que reverteixi, que pugui ser aprofitada per aquestes diferents persones, però també per una comunitat de propietaris. I també es preveu la possibilitat que es puguin cloure com a comunitats d'energies renovables, que també ho permetria una altra directiva, una directiva europea de 2018/2001. Aquest és un tema que el seu futur dependrà, doncs, de que es posin en marxa i funcionin aquestes comunitats locals o ciutadanes d'energia, però es preveu que la comunitat es pugui incorporar senzillament amb l'acord majoritari, majoria en aquest cas simple, de propietaris que representin alhora majoria de quotes de participació. I per últim, la lletra G és una norma que preveu que ja no només per prendre l'acord, sinó per subscriure contractes de finançament que són necessaris. Els diners caldrà obtenir-los d'algun lloc, o els propietaris tenen diners propis o tenen un fons específic que hi han anat posant diners de manera periòdica, o caldrà anar a una entitat financera. Haurà d'anar a un banc i haurà de subscriure, doncs, un contracte de finançament, un contracte de préstec, per tal de poder fer front a les despeses derivades de l'execució d'aquestes obres, de l'instal·lació d'aquestes plaques fotovoltaiques. I aleshores és un doble acord. És un acord, un, per l'adopció i instal·lació d'aquestes plaques, i en el seu cas, un acord celebrar un contracte de finançament, un contracte que normalment celebrarà el president amb una entitat de crèdit i que doncs, els propietaris
han de pagar d'acord amb la quota de participació, el coeficient que els correspongui en el pagament de les despeses comunes en tant que titular d'un d'aquests apartaments, aquests elements privatius, en l'immoble subjecte al règim de propietat horitzontal. Aquest és un tema important, és un tema que després en podem parlar, perquè les entitats financeres doncs, volen garanties. Les entitats financeres, la seva feina és deixar diners, però el que volen també és recuperar-los. I per recuperar els diners, o bé, en aquest cas, doncs, la comunitat és solvent, la comunitat té un fons especial, ja no parlo, i després faré referència a ell, ja no parlo del fons de reserva, té un altre fons, o sigui, té múscul financer, té un compte corrent en el que s'han dipositat unes quantitats de diners per poder fer front a despeses de renovació o de millora de l'eficiència energètica. En aquest cas, el banc pot tenir interès. Pot tenir interès en fer-ho si hi ha garanties. I aquestes garanties es poden constituir expressament, per exemple, a través d'un contracte de penyora. El banc no farà mai un contracte de penyora sobre el fons de reserva. El fons de reserva té unes quantitats de diners que són efectes al pagament de les despeses ordinàries de la comunitat. Però si hi ha un altre fons de renovació, un fons que es nodreix periòdicament, doncs, ja sigui amb els dipòsits que existeixin en aquest compte corrent o en els que es vagin ingressant en el futur, doncs el banc pot tenir interès a constituir un dret de penyora, una garantia, fins i tot una garantia de crèdits futurs. I aquest és un tema que no hem d'obviar, és important, perquè sí que és cert que en aquests moments hi ha ajuts europeus, ajuts que vincula, en el seu cas, la Generalitat de Catalunya a través del Departament d'Acció Climàtica, però és la comunitat la que ha d'aportar una part significativa d'aquests costos amb recursos propis. I això no està moltes vegades a l'abast de tothom. I aquest és un tema que l'hem de contemplar, com es fa després amb la modificació d'uns articles que veurem tot seguit. L'article 653 i 26 només té una breu modificació en la lletra B, quan diu que es requereix el vot favorable de tots els propietaris i en el número 2, concretament, de 4 a 5enes parts per fer una sèrie d'obres, però a la lletra B diu excepte en els casos de la lletra B, D i E, perquè en aquests casos no es requereix aquesta majoria de 4 a 5enes parts, sinó que la majoria necessària serà la majoria simple, majoria de propietaris que representin també al mateix temps majoria de quotes de participació. El punt important en aquest 553-26, en l'apartat segon, és la inclusió de la lletra H, que és una lletra nova, que diu que en els contractes de finançament, quan aquests contractes tinguin un termini d'amortització que sigui superior als 15 anys, doncs aleshores caldrà que aquest acord sigui adoptat per una majoria qualificada de 4 a 5enes parts. Vol dir que els altres contractes de finançament s'adoptaran per majoria simple, però l'amortització del capital s'haurà de fer en un termini que no excedeixi de 15 anys, com a màxim 15 anys. Si el termini d'amortització fos més elevat, com dic, requeriria d'una majoria qualificada. Aquest és un tema que és important i ho serà a la pràctica i haurem de veure com evoluciona, i és l'article 553 en l'apartat 4. S'inclou un nou apartat 4. Aquest nou apartat 4 el que diu és que les despeses originades per les obres d'instal·lació d'infraestructures o d'equips comuns amb la finalitat de millorar l'eficiència energètica o hídrica dels edificis són a càrrec de tots els propietaris. Si deriven d'un acord a la Junta. O bé, estem aquí parlant
d'unes millores que s'han de fer en un edifici i que s'han de posar unes instal·lacions que són d'ús comú i que s'instal·laran en un element comú de l'edifici. Aquesta despesa l'han de satisfer tots els propietaris si la Junta hi ha votat a favor, com hem dit, majoria simple. Existeix la possibilitat, òbviament, que hi hagi un propietari que no hi estigui d'acord. I aquí es contempla que els propietaris dissidents, en tot cas, estan obligats, si el valor total de la despesa acordada no excedeix les 3/4 parts del pressupost anual vigent de la comunitat per raó de les despeses comunes ordinàries, un cop descomptades les subvencions o els ajuts públics que els puguin correspondre. Ens trobem en una situació i és la de si qualsevol acord en qualsevol contingut econòmic, qualsevol despesa, és admissible. I aquí el que el legislador ha pensat era que la realitat de les comunitats de propietaris és molt diversa i que en molts casos persones que es troben en edificis antics poden tenir també situacions econòmiques que no els fan especialment massa gràcia de fer aquest tipus d'inversions, però que cal fer-ho, perquè la normativa europea ens acaba obligant. Aquesta directiva que esmentava abans, el 2010/31 de la Unió Europea, de 19 de maig de 2010, el que preveu és que en l'any 2050 els edificis hagin adoptat una sèrie de mesures per a l'eficiència energètica que, òbviament, disminueixin el que serien les emissions de diòxid de carboni, però també que siguin edificis el més a prop possible del que serien edificis que produeixen un impacte neutral en el medi ambient. Això és un tema que val diners i aleshores aquests acords es va pensar que es podien adoptar sempre que suposés una despesa tolerable. No sé fins a quin punt serà tolerable. En alguna comunitat de propietaris, posem per exemple, a una zona benestant de Barcelona o a qualsevol altra població de Catalunya, els propietaris hi estaran d'acord, encara que l'import sigui superior, però que en els casos en els que això suposi una despesa significativa per als propietaris d'aquesta comunitat, es tractava de limitar, per evitar la conflictivitat interna, el que és l'import que han de satisfer. Aquí el que es diu en aquest article, en aquest apartat 4 de l'article 553-30, és que tots els propietaris, fins i tot els dissidents, estan obligats a contribuir a pagar en la part que els correspongui, en atenció a la seva quota, el coeficient de participació en aquest règim de propietat horitzontal, sempre que la despesa no excedeixi les 3/4 parts del pressupost anual vigent per raó de les despeses comunes ordinàries. Aquí, doncs, precisa molt en quin és l'abast i això obligarà per part dels administradors de finques a tenir un control de portar la comptabilitat del que són despeses comunes o un altre tipus de despeses que puguin haver-hi en una comunitat de propietaris. Perquè doncs, aquest és un tema que pot presentar per part dels propietaris una certa oposició. Fins i tot aquell que no hi estigui d'acord estarà obligat a pagar, però amb un topall, amb un sostre. El llindar s'ha posat en 3/4 parts del pressupost anual. Pot ser una quantitat una mica més alta, més baixa. En el seu moment ho decidirà probablement el legislador les despeses necessàries per fer aquest tipus d'actuacions doncs, són més costoses. Aquest criteri era coincident amb el que es va adoptar en l'àmbit de la llei de propietat horitzontal, que és aplicable a la resta de l'Estat, llevat de Catalunya. L'any passat, concretament a l'estiu, els mitjans
i avis econòmics, sobretot, expansió en 5 dies, l'economista, tots fèiem una pressió dient que els fons de la Unió Europea obligava a que les comunitats de propietaris poguessin intervenir en la celebració d'aquests contractes de finançament i poder aprofitar-se d'aquests fons. I es va aprovar un reial decret llei. Era el Reial Decret Llei 19/2021 de 5 d'octubre, que es va publicar el dia 6 d'octubre i que tot contenia bàsicament 4 articles. Un primer, que era sobre el tipus d'ajuts, molt similar al que ens ha exposat el senyor Jordi Senyor fa un moment. Un article 2, que modificava l'article 17.2 de la Llei de Propietat Horitzontal. Un article 3, que modificava l'article 9.5 de la Llei de Sòl i Rehabilitació Urbana. I un article 4, que establia la possibilitat de que l'Estat pogués avalar parcialment el que serien els contractes de finançament que celebren les comunitats de propietaris. Aquesta norma ha estat objecte de modificació recentment a través d'una llei, una llei estatal, que és la llei 10/2022, de 14 de juny, que porta el mateix títol, de mesures urgents per impulsar l'activitat de rehabilitació edificatòria. És una llei que no té disposició derogatòria, però la versió consolidada del DOC diu que deroga el que seria el Reial Decret Legislatiu 19/2021 de 5 d'octubre, de manera que la norma que ara preval seria aquesta llei 10/2022 de 14 de juny, en algunes petites modificacions, molt petites, i he afegit un parell d'articles més. Un parell d'articles establint la necessitat d'un principi, un principi d'eficiència energètica i de que les normes han de tendir d'alguna manera a afavorir la millora del canvi climàtic. En l'àmbit de la llei de propietat horitzontal, fins fa 3 mesos, es deia que els propietaris dissidents quedaven obligats fins al topall de 9 mensualitats per despeses comunes, per despeses ordinàries comunes d'aquesta comunitat. La llei, com dic, del mes de juny, aquesta llei 10/2022, ho ha pujat una mica. Ho ha pujat ara a dir a 12 mensualitats. Probablement, potser perquè aquest sostre doncs es podria considerar que és admissible, que de 9 a 12 doncs, farà possible que es pugui dur a terme determinades actuacions de millora de l'eficiència energètica. Sí, com dic, aquesta és una situació que en aquests moments és la que hi ha, però que pot canviar en el futur. I el que diu és que s'ha de tenir en compte el càlcul d'aquesta quantia un cop descomptades les subvencions o els ajuts públics que els puguin correspondre per aquest concepte. Es tracta, doncs, de que tothom contribueixi en el que serà una millora de l'eficiència energètica dins d'un edifici. L'article 553-42, aquí contempla un altre supòsit, és l'apartat 2, que fou modificat. I en el cas que la Junta acordi instal·lacions per l'eficiència energètica o hídrica o sistemes d'energia renovable per a l'ús comunitari en elements comuns, on existeixin instal·lacions o sistemes d'utilitat particular prèviament autoritzades i que siguin incompatibles amb el nou acord de la comunitat és la que assumeix la remoció, la retirada, i haurà d'indemnitzar els danys que aquesta remoció comporti. Aquesta norma preveu un supòsit, i és el que la Junta aprova que hi hagi un o diversos propietaris que facin una instal·lació a la coberta de l'edifici, per tant, en un element comú, però que facin una instal·lació d'utilitat particular.
Vol dir que no és una instal·lació comuna i d'ús comunitari, sinó que la comunitat autoritza que uns propietaris instal·lin a la coberta unes plaques fotovoltaiques per a un ús particular. El que preveu l'article és què passa si en posterioritat la comunitat diu és un encert això de tenir plaques fotovoltaiques i a més existeixen ajuts públics. Bé, si posar aquestes noves plaques per a la resta de la comunitat és possible, dit d'una altra manera, l'existència de les plaques instal·lades amb anterioritat no és un obstacle a que se'n puguin afegir de noves que donin una utilitat comunitària, doncs es farà així. Però en el cas que per instal·lar aquestes noves plaques fotovoltaiques sigui necessària perquè no hi ha altra manera, és incompatible, tenir unes plaques anteriors d'utilitat particular amb la nova instal·lació que volem fer ara amb una finalitat comunitària, aleshores la comunitat ha d'assumir la remoció, la retirada, i en el seu cas indemnitzar els danys que comporti aquesta remoció. Aquest és un tema que hem d'entendre que la comunitat, quan autoritza a un o varis propietaris que facin aquesta instal·lació, és un acord que té un contingut molt proper al d'un contracte. Li permet que pugui fer un ús d'un element comú per una finalitat particular d'uns pocs propietaris. En aquesta confiança legítima de l'acord de la comunitat, el propietari fa unes inversions. I aquestes inversions potser es troba que o bé no les ha amortitzat, o bé es troba que en posterioritat les ha de retirar. I la retirada li suposa doncs, una pèrdua d'una subvenció. O potser havia celebrat un contracte amb una empresa energètica i li havia oferit un preu especial si tenia un contracte de permanència en el cas de que contractés un contracte de subministre d'electricitat que complementi el que seria el consum d'electricitat que facin el seu immoble. Aquests són supòsits que deriven de la relació ordinària del dret a contractes. I aquí el que es preveu és que la comunitat s'ha de pensar dos cops. La comunitat, quan prengui un acord per facilitar una persona o diverses que facin aquesta instal·lació d'ús particular, haurà de tenir en compte que es pot trobar que o li demana que faci un contracte que garanteixi una assegurança la remoció de la instal·lació existent. En qualsevol cas, la comunitat ha de preveure que aquests costos, si ho fa, per exemple, quan encara no s'ha amortitzat aquesta inversió, unes plaques fotovoltaiques es poden amortitzar potser en 20-25 anys. Però si al cap de 3 anys la comunitat decideix que s'ha de desmuntar la instal·lació d'ús particular per substituir-la per a una d'ús comunitari, els possibles danys que li hagin causat en aquest propietari que es va avançar doncs aniran a càrrec de la comunitat. Aquest és un tema que en tot cas serà objecte de més anàlisi i caldrà veure en el futur com evolucionen els problemes que puguin haver-hi de determinació de quina és aquesta quantia. Serà en el seu cas, en virtut d'un procediment judicial, si no hi ha acord, doncs serà un procediment judicial el jutge el que determinarà quins són els possibles danys que se li hagin pogut ocasionar en aquest propietari de la comunitat que instal·la unes plaques fotovoltaiques d'utilitat particular. Un altre element seria el 553, vaig una mica més ràpid, aquest el que preveu és un altre supòsit, i és el d'aquella persona que és propietari d'un element privatiu, però que a més té assignat el que és el gaudi, l'ús i gaudi, d'un element comú d'ús exclusiu. L'element comú d'ús exclusiu segueix sent un element comú, però la facultat d'ús, el terrat, està restringit al propietari de l'àtic, per exemple. Aleshores, en aquest cas, si el que ja és propietari del pis que hi ha a l'àtic que té l'ús exclusiu del terrat vol instal·lar unes plaques fotovoltaiques i la resistència mecànica de l'edifici ho permet. Aquí l'opció és diferent de les anteriors.
perquè quan la instal·lació d'utilitat particular es fa amb un element comú, que és l'ús exclusiu, ja no es demana a l'acord de la comunitat. N'hi ha prou que aquest propietari enviï un projecte tècnic, a la presidència, a l'administració, explicant quin és el projecte que ha preparat doncs, un enginyer sobre el tipus d'instal·lació que es vol portar a terme, i la comunitat disposa d'un termini, un termini de 30 dies per fer observacions al mateix, per presentar-li potser una altra alternativa. Però no pot ser que aquesta objecció li comporti una despesa desproporcionada en el seu cos. Aquesta idea de facilitar la instal·lació de les plaques fotovoltaiques en un element comú d'ús exclusiu té el seu origen en una reforma del Codi Civil en matèria de propietat horitzontal en ocasió dels punts de recàrrega dels vehicles elèctrics, que va tenir lloc al maig del 2015. I en el que també es preveia aquesta possibilitat de que n'hi hagi prou amb la presentació d'un projecte. Aquí les objeccions es podrien produir si l'existència d'aquesta instal·lació amb suports, amb el que sigui, pogués afectar la resistència mecànica de l'edifici. Si és així, òbviament no es podria portar a terme. Però si aquest no és un obstacle, doncs perquè està prou assegurat i tot, doncs si no hi ha cap observació, aquest propietari podrà dur a terme aquesta instal·lació. Un altre supòsit és el de l'article 553-44, que inclou un segon apartat. I el que diu és que aquest article, 553, és que parla de la conservació, manteniment dels elements comuns, en definitiva, qui és el que assumeix aquests costos. I el que diu l'apartat 2, que és nou, és els propietaris que es beneficien de la instal·lació d'infraestructures o equips de millora, per millora energètica o hídrica o per instal·lar nous sistemes d'energies renovables d'utilitat particular situats en elements comuns o en elements comuns d'ús exclusiu, han d'assumir totalment, íntegrament, la conservació i el seu manteniment. Han d'assumir la conservació i el manteniment en la seva totalitat. Aquí el que es preveu és que s'han fet unes instal·lacions que beneficien a títol individual o particular a uns pocs propietaris i les despeses que se'n derivin de manteniment, de conservació, de retirada, ha de recaure en aquelles persones que en són els que se'n beneficien, que en treuen un profit. I aquesta era la finalitat de la nova. No afecta més enllà del que seria l'existència d'una instal·lació col·locada o bé en un element comú prou d'utilitat particular o bé en un element comú d'ús exclusiu. Aquests són els que han d'assumir qualsevol despesa. No es poden integrar amb les despeses de la comunitat de propietaris. No vol dir que aquest element no estigui instal·lat en un element comú, però el cost de manteniment, despeses, reparació, anirà a càrrec d'aquelles persones que se'n beneficien, els que ho hagin instal·lat o els que s'hagin incorporat amb posterioritat. Bé, no sé si hi ha... Bé, això és el que hi hauria. Si... Suposo que podem comentar, si volen, altres aspectes des del punt de vista del que serien possibles garanties o a partir d'ara jo resto a la seva disposició per qualsevol pregunta o comentari que vulguin fer. Sí, moltíssimes gràcies. I obrim, com hem dit abans, el torn de paraules. Qui vulgui fer alguna consulta, doncs pot anar aixecant la mà, indicant-ho aquí baix i li anirem donant la paraula. Activarem el micro i donarem la paraula. Gràcies. Bé, senyora Juana Maria Prieto. Sí, bona tarda. Endavant, gràcies, bona tarda. Jo volia preguntar, en una casa que tinc, que és de... són pareades 2x2, si jo volgués posar plaques solars a la meva teulada, si he de demanar permís a la meva comunitat o, tal com ho deia ara el senyor Josep, si és com si fos un àtic, jo puc posar-la independentment de demanar un permís a la comunitat.
Bé, jo crec que si és una casa aparellada, ha de posar un coneixement del president o de l'administrador la voluntat de fer aquesta instal·lació de plaques fotovoltaiques. Entenc també que ha de presentar un projecte explicant en què consistirà aquesta instal·lació. Però entenc que vostè ho fa en una coberta que és una coberta de casa seva. I en aquest sentit, llevat que hi hagués alguna altra observació del propietari, potser de la finca del costat, que pugui haver-hi algun tipus de problema, però en principi, si els encalatges, els suports són ben fets, jo interpretaria la norma en el sentit que vostè fa una instal·lació amb un element comú, però bueno, és un element comú que té directament damunt del seu habitatge, és la seva teulada, no ho fa amb una teulada d'un veí. Efectivament. Doncs, jo entenc que en aquest cas hauria de presentar el projecte i esperar aviam si hi ha alguna observació, algun suggeriment per part d'altres propietaris, però potser amb entorn en el que hi ha cases aparellades, potser també hi ha una zona enjardinada o altres espais que permetrien la instal·lació d'elements comuns. Si aquesta possibilitat doncs, es pogués tirar endavant, doncs fer una alternativa, però jo entenc que en aquest cas faria una interpretació del que seria l'element comú d'ús exclusiu, tot i que no ho és, la teulada és en cases aparellades. Imagino que això són cases aparellades que integren un règim de propietat horitzontal, m'imagino, no? Sí, sí, sí. Una propietat horitzontal tombada, que diem, no? On sí, efectivament. Doncs en aquest cas, doncs, jo crec que no hi hauria inconvenient si no afecta el que és la resistència mecànica del propi edifici. Faria una interpretació en aquest sentit. Disculpeu, dic que la següent paraula és per Yolanda Mas. Endavant, sisplau. Un moment. No se sent. Un moment, sisplau. Yolanda, sisplau, si pots tornar a aixecar la mà amb l'icona, així et podrem donar pas. Gràcies. A veure, pots provar ara, sisplau? No ens sentim. Ha rebut una... Li has clicat a la pantalla que et demana l'accés? Ara. No. Desconnecta, sisplau. Aviam, ara, prova, sisplau. No. Bé. De mentre... Allà... Si actives l'icona del micròfon, Yolanda, que ara el tens desactivat. A baix de tota l'esquerra. De mentre intentem avançar, perquè si no acabarem el temps. Fem una última prova, Yolanda. Aviam... Ara sí, gràcies, sí. Pregunta, en una comunitat de propietaris que hi ha un sistema de calefacció central, quina és la teoria que es necessita per... Se sent molt malament, Yolanda. No puc sentir jo. Sí. Acosta't un cas més al micro. Se sent com tallat. Ara? Aviam, sí, sisplau. Sí, és un edifici que té calefacció centralitzada. Perquè... És que se sent entretallat, eh? No t'escoltem bé. Ho pots posar-ho pel xat, sisplau? Perquè és que no t'escoltem bé. D'acord? Gràcies. Gràcies. Maria Letícia Sánchez. Endavant, sisplau. Hola, bona tarda. Bona tarda. La meva pregunta seria més per al senyor Sanuy. Si no l'he entès malament, les subvencions per als habitatges individuals només són per aquelles persones que el seu habitatge sigui permanent i
la seva vivenda habitual, no? Sí, correcte. Ha de ser residència habitual i permanent aquell habitatge. Exacte. Del mateix propietari o d'una altra persona que la que li tingui llogada. O sigui, podem ser propietaris d'aquell habitatge i tenir-lo arrendat. En aquest cas, si constitueix un contracte d'arrendament com residència habitual o permanent, el propietari també podrà sol·licitar la subvenció en el programa 4, el programa habitatge. O sigui, a veure, perquè jo entengui, el propietari d'aquest habitatge que està llogat com a residència habitual, pot demanar-ho o ha de ser el llogater? No, pot ser el propietari, serà el normal. També ho podria demanar el llogater, si el propi llogater es fa càrrec de la inversió, però el més normal seria que se'n fes càrrec al propietari. El propietari pot demanar si constitueix el seu domicili habitual o permanent o el té arrendat i constitueix el domicili habitual i permanent d'una altra unitat familiar. D'un llogater. Vale, perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. El senyor Andreu Planella, sisplau. Bona tarda, se'm sent? Sí. Bona tarda, sí, perfectament. Bona tarda. Respecte a la instal·lació de plaques solars, les comunitats energètiques que es creïn o les comunitats de propietaris, el repartiment de l'energia que produeixin les plaques, perquè tenim entès que només s'ha de fer, està permès fer una única instal·lació i els comuners que vulguin participar de la instal·lació s'han de posar d'acord entre ells pel percentatge d'energia que rebin cada un. Això no està regulat o no veiem on està legislat. Llavors, això com ho preveieu els... Jo no soc jurista, soc gestor i, per tant, no ho conec profundament. Quin criteri creieu que és el més just d'utilitzar davant d'una falta d'acord dels propis participants de la comunitat energètica? Bé, jo suposo que el que es refereix és que hi ha un grup de propietaris que es posen d'acord per instal·lar unes plaques. I estan autoritzats per la comunitat, correcte? Sí, i aleshores jo crec que són aquests propietaris els que s'han de posar d'acord sobre quin és la distribució de l'energia o, en el seu cas, si posteriorment aquesta energia va a venen o qualsevol cosa, els criteris de distribució o seran o bé els que hagi impactat o, si no, jo crec que subsidiàriament aplicaria regles de comunitat ordinària, perquè és una instal·lació a l'ús de la qual està compartida per diverses persones. I tant els costos com, en el seu cas, els beneficis que se'n derivin es distribueixen entre els participants en funció de la seva quota. Potser el criteri podria ser una mica diferent en termes de coeficient. Si, per exemple, un és propietari d'un edifici que té una superfície, d'un local que té una superfície que és el doble de gran que un altre que és més petit, això s'hauran de posar d'acord els diferents propietaris. El codi no preveu aquest supòsit. Hi ha moltes coses que estableix una sèrie de normes que s'aplicaran en el cas concret. Però hi ha qüestions que se'ns plantejaran en el futur. Jo les veig, algunes d'elles, per exemple, en el que podrien ser algunes companyies energètiques que poden oferir a una comunitat de propietaris una instal·lació a un preu molt baix, simbòlic, que no representa el cost de la instal·lació, a canvi de celebrar contractes de subministre elèctric amb una durada determinada, una mena de contracte de permanència. Vull dir que no sé fins a quin punt, veig alguns anuncis a través de la premsa, veurem això com s'articula, però tots coneixem les ofertes que han fet algunes empreses a l'hora de comercialitzar els seus productes, donant-te un producte d'una determinada qualitat que té un valor de mercat elevat a canvi d'un contracte de permanència per un període de temps. Llavors, aquest tema s'haurà d'explorar, com també s'haurà d'explorar el fet de si s'adopta per part de la comunitat
un acord de tenir un subministre a una empresa, per dir-ne una, podria ser Endesa o la Luz, qualsevol altra, no tinc cap nom, no? Però que hi ha un contracte de subministre d'energia per un període de temps. Bé, la comunitat potser va estar d'acord en celebrar aquest contracte, però i si un dels propietaris ven el seu pis i el nou propietari d'aquell habitatge no li interessa aquest subministre o la relació amb aquesta companyia? O sigui, són temes que ens haurem de plantejar en algun moment. Què passa quan el propietari, vostè, jo, qualsevol persona que ha impulsat la instal·lació de plaques fotovoltaiques d'utilitat particular, què passa quan aquest ven l'immoble al seu pis i, per tant, també la possibilitat d'utilitzar aquestes plaques, però potser que bé després interessa un altre tipus, un altre sistema d'energia renovable, el que sigui. O sigui, aquí hi ha una sèrie de temes, de qüestions que haurem d'anar resolent, però el que jo sí que crec que hem d'anar molt de compte és la comunitat pot, si vol, constituir un dret de superfície, un dret d'aprofitament parcial en favor d'una companyia perquè faci un ús d'aquella coberta comuna. I això podria fer, i això requereix una determinada majoria. Però el que hem de mirar d'evitar és que a través d'aquesta majoria simple, de majoria de propietaris que representen majoria de quotes de participació, que no sigui per la via de que hi ha una empresa que fa aquesta instal·lació, condicioni en el futur els possibles contractes per part d'altres persones. Això ho haurem d'anar en compte a l'hora de definir, per exemple, cosa que no fa en aquests moments el Codi, doncs qui és el titular de la instal·lació. S'entén que si és un propietari, doncs aquell propietari que l'ha instal·lat, allò és seu, quan hi ha un segon, un tercer propietari, hi ha un règim de comunitat sobre el que és la gestió, l'aprofitament d'aquesta instal·lació, però hem de definir exactament que aquesta és una instal·lació que s'incorpora en un element comú i que aleshores no pot ser que hi hagi una empresa, ja dic, o la Luz, Endesa, qualsevol altre nom, que és propietari de la instal·lació que hi ha en la coberta d'una casa, com no pot ser un altre tampoc el propietari de les finestres de doble vidre o un altre propietari del que podria ser un sistema d'aire condicionat o el que sigui. Crec que hem de delimitar que quan es pren aquest acord per l'instal·lació d'aquests elements, del que seria aquestes plaques fotovoltaiques que contribueixen a la millora energètica o hídrica de l'edifici, si és un altre tipus d'instal·lació, doncs que el que en té la cura del manteniment ha d'assumir les despeses de reparació, en el seu cas, si esdevé obsolet, de remoció, o propietari o propietaris que siguin en cada moment. I s'haurà de preveure molt probablement també, doncs, quan hi hagi una transmissió, incloure aquest element. I una cosa que jo tindria en compte a l'hora de demanar els ajuts, i aquí és una cosa que quan demanem un ajut, una subvenció per fer aquesta instal·lació, doncs anem a veure un arquitecte, tenim un bon professional que cada vegada se li ha donat més contingut en la seva funció, que és l'administrador de finques, però jo crec que també cal tenir en compte l'existència d'un advocat, d'un especialista en propietat horitzontal, que sàpiga aconsellar, des de la realitat d'aquell immoble, com s'ha de procedir, quin és el millor sistema, saber explicar als membres, als integrants, als propietaris d'aquesta comunitat, les conseqüències d'un determinat acord, quines són les conseqüències que se'n deriven per aplicació de la pròpia llei. I aquest és un tema, doncs, que s'haurà d'anar veient de mica en mica. És un tema que fa poc que es va aprovar. Aquest és un decret llei que va entrar en vigor el dia 23 de desembre passat, però que, curiosament, avui he sabut que ja existeix una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya de 11 de juliol que va en el text d'aquest decret llei per fer una interpretació analògica a uns supòsits que es van donar amb anterioritat a la promulgació d'aquest decret llei. Vol dir que els jutges
que apliquen les normes i que es troben de vegades en què no troben una solució expressa, en aquest cas en concret, integren, a la via de l'analogia, interpreten doncs, que potser un determinat bé o despeses d'un bé es poden interpretar d'una manera o altra. Que és una cosa que s'haurà de fer. Jo crec que hi ha un paper molt important a definir encara quin és la forma d'establir la comptabilitat de quines són les despeses dels immobles i després també de definir d'una manera molt clara quins són aquest tipus de béns. I les actuacions es poden fer sobre els mateixos. No és el mateix en matèria de millora de l'eficiència energètica posar unes plaques dalt de la teulada que fer unes obres de millora de l'envolvent de l'edifici, del que seria l'embolcall, del que seria les façanes exteriors. I aleshores aquests són temes que s'hi haurà d'anar treballant. Jo crec que ara el tema que presenta més actualitat i més urgència és el de les plaques fotovoltaiques. Hi ha molts anuncis, hi ha interès perquè existeixen ajuts, perquè existeixen subvencions, perquè hi ha fons europeus, però en el Codi Civil hem de tenir la vista més enllà. I hem de preveure que la comunitat ha de tenir un mecanisme de captar fons a través del sistema habitual, que són el sistema de les quotes. Però les quotes que paguem ara els propietaris, la contribució que fem al sosteniment de la comunitat, serveix just per això, per al manteniment ordinari de la comunitat. Hem d'anar més enllà. En el cas, per exemple, de Suïssa o de Bèlgica, que hem aprovat un codi que ha entrat en vigor fa poc més d'un any en aquesta part de drets reals i que afecta amb alguns aspectes d'aquesta matèria que tractem, doncs veiem que es contempla la possibilitat d'un fons de renovació, un fons de renovació o de millora de l'eficiència energètica. Això és un compte corrent en el que els propietaris s'obliguen a aportar una quantitat de diners de forma periòdica, cada any, any rere any, i al cap de 20 anys, al cap de 25 anys, quan aquell edifici desmereix per la seva construcció, pel desgast que té, existeix un capital per poder fer front a aquestes despeses. I aquest és un tema que probablement caldria plantejar en el futur, perquè en altres països, com és el cas de Suïssa, està molt ben plantejat. Quan hi ha una transmissió de l'immoble, es transmet a l'immoble, però també separadament s'inclou aquella quantitat que es va aportar en aquest fons de renovació. I que no se li torna al propietari original, sinó que, en el seu cas, li ha de retornar el nou adquirent d'aquell pis. Aquests diners són uns diners afectes a possibles despeses en el futur i que tenen beneficis de naturalesa fiscal. No imputen efecte de l'IRPF. En el moment de transmissió del patrimoni de la finca, aquesta quantia, aquest fons de renovació, no computa tampoc efectes d'impost de transmissions patrimonials. O sigui, hi ha coses que podem aprendre que poden servir en el futur per preveure mecanismes que hi hagi un finançament que possibiliti obres que tinguin un determinat objectiu. Posar ascensors, millora de l'eficiència energètica, substituir elements obsolets. Abans parlàvem d'altres edificis que podien tenir problemes de desbastosi o d'altres productes que s'hagin de retirar en ocasió de les obres que es facin. I aquest és un tema que molt probablement anirà venint de cara al futur. Ara, de moment, els bancs no s'ho plantegen. El govern preveu un aval parcial, un aval per part de l'Estat, per tal de fer front als costos derivats d'aquests fons destinats al finançament. Els bancs estan interessats en el finançament verd, i això és finançament verd, però ho faran o bé quan hi hagi un aval de l'Estat, un aval de la Generalitat, o bé quan hi hagi un altre tipus de garanties. I aquestes garanties serien doncs, un dret a penyora sobre un determinat compte corrent, que no sigui, com dic, el fons de reserva. Ha de ser un altre fons, ha de ser un fons especial. El fons de reserva és un fons que està afecte al pagament de les despeses ordinàries de manteniment de l'immoble. Cap banc està disposat a això. El que és la modificació que ha fet de la llei de propietat horitzontal a través de la llei 10/22 de 14 de juny incrementa el que és l'import del fons de reserva d'un 5 a un 10%.
això no serveix, és el mateix compte corrent. Ha de ser un compte corrent independent. Sobre aquest és l'únic que es pot constituir una garantia, un dret a penyar-lo. No sobre... El banc no li interessa que hi hagi discussions de determinar quin és l'import que garantitza el pagament d'un dret a crèdit. I en aquest cas, bueno, hi ha altres qüestions que podem anar veient, però també hem de veure que el propietari, encara que hi hagi contracte que fa doncs, el president de la comunitat amb una entitat financera per obtenir finançament, doncs depèn de com es configuri aquest contracte, però si és el president el que el celebra, el contracte doncs, és la comunitat la que respon amb tots els seus actius, que generalment són els comptes corrents, el que hi hagi de fons de reserva, en el seu cas, doncs, si hi ha un element privatiu en l'ús comunitari, altres drets de crèdit que pugui tenir, però perquè es pugui adreçar contra els propietaris dels elements privatius, doncs això és més complicat. D'alguna manera s'ha volgut fer a través d'una reforma de l'article 9.5 del que és el text reforç de la llei de sòl, que és un text de l'any 2015, i aquí el que es diu en aquest article 9.5 diu les comunitats poden actuar com si tinguessin personalitat jurídica. No s'arregla res tampoc així. O sigui, no és personalitat jurídica. La personalitat jurídica li donarà el Codi Civil, li donarà la llei de propietat horitzontal. L'únic que diu és que les comunitats es poden endeutar, poden celebrar contractes de finançament i que aquests contractes doncs, es farà en aquesta actuació la idea de que tenen personalitat jurídica, però no té personalitat jurídica. El patrimoni de les comunitats segueix sent dels titulars dels elements privatius. No hi ha una personificació de la propietat més enllà del que són els elements comuns o un element comú, un element privatiu d'ús comunitari. I aquest és un tema doncs, que probablement, quan no hi hagi aquests ajuts, s'haurà doncs, de fer a través del que seria l'existència de fons de renovació com existeixen en altres països. Perquè si no, no hi ha altra manera. Les obres s'han de pagar i les han d'acabar. Les paga el propietari, les paga la comunitat integrada pels propietaris o, si no, a través d'ajuts públics. Molt bé. Moltíssimes gràcies. I ja per acabar, perquè ens estem sortint una mica ja de temps, tenim una última paraula que ha demanat Begoña Prieto i a continuació llegirem unes quantes preguntes que també hi ha pel xat, d'acord? I demanaria pregunta breu i resposta també el més breu possible. Moltes gràcies. Et sentim molt fluix, Begoña. Ara millor? No. Sí? És per saber si hi ha alguna ajuda per a segones residències, cases unifamiliars aïllades, que es vulguin posar les plaques solars o canviar les finestres, però és una qüestió d'una casa personal, vull dir, que no és de lloguer, s'utilitza diàriament amb el teletreball, clar, no estàs... És la segona residència, però que és d'ús habitual. Mm-hmm. Va, gràcies. Molt bé, la resposta és sí, però amb limitacions. És dir, el programa 4, que és el programa que se'n diu Habitatge, que tenim limitada la subvenció a 3.000 euros, la inversió màxima subvencional estaria al voltant dels 7.500 euros, que seria un típic, per exemple, per un canvi de finestra, que altres actuacions de millora, no ens hi podem acollir perquè el programa 4 defineix molt clarament que s'ha de constituir vivenda habitual i permanent. Per tant, si és una segona residència, encara que s'utilitzi per haver treballat dos dies a la setmana, per dir-ho així, no ens serviria. El que sí que ens serviria, independentment de que sigui una unifamiliar o plurifamiliar, és el programa 3, el programa edificis, que no vol dir que hagi de ser un edifici plurifamiliar, pot ser un edifici unifamiliar, però els requisits ja no és només de reducció de demanda o de consum, sinó el requisit, com he explicat abans, és el requisit doble, reducció de demanda, que com a mínim és el 25%, o reducció de consum, 25 o 35% segons la zona climàtica, i de consum que tindrem un mínim del 30% per poder accedir i a partir d'aquí arribaríem al 40% de subvenció i a partir del 45% de reducció de demanda o del 60% de consum o
pel 60% de reducció de consum, podríem accedir a les subvencions del 65 o 80. Per tant, la resposta seria a través del programa 4, no, a través del programa 3, edifici, sí. Perfecte, molt clar, moltes gràcies. I ara aniré llegint també algunes de les preguntes que tenim al xat. Una de les preguntes doncs, la fa la Mari Carmen Reina, diu que té dubtes sobre la figura de l'agent rehabilitador i pregunta si s'equipara a l'oficina tècnica de rehabilitació. No, no té per què. La figura de l'agent rehabilitador se n'ha parlat molt. En teoria, la figura de l'agent rehabilitador està pensada per aquella gent, aquella gent que assumeix tot, assumeix tot el procés, no? Assumeix el finançament de l'obra, assumeix el risc de la subvenció, assumeix tota la gestió, que podria ser el perfil d'una empresa constructora o d'un professional que es dediqués a la rehabilitació. Per tant, el perfil de gestor de l'agent gestor de la rehabilitació té un sentit molt ampli. D'acord. L'Antonio Luis Tomàs ens pregunta si el que s'ha dit sobre les plaques fotovoltaiques és extrapolable al cas de generadors eòlics en cobertes d'edificis residencials plurifamiliars. Clar, hauríem de constar, no sabem exactament si és quan ho estava comentant el senyor Sant Diumenge, potser. Jo crec que fora assimilable el fet que siguin plaques fotovoltaiques o altres sistemes de generació d'energia eòlica o d'altres. Crec que si són sistemes d'energies renovables, quedaria assimilat dins de la mateixa regulació. És extensiu, no es limita exclusivament a plaques fotovoltaiques. Caldria veure únicament si la instal·lació d'aquests aerogeneradors pot afectar o no la resistència mecànica de l'edifici. Si no és així, doncs, és tan perfectament admissible com la instal·lació de plaques fotovoltaiques. Molt bé, gràcies. La Verònica Parra comenta si en una comunitat de diverses cases, si s'acorda instal·lar plaques per ús comú en una zona jardinada que implica un prejudici estètic per una de les vivendes, per un dels habitatges, per estar davant del seu jardí particular, es pot exigir indemnització? Jo crec que la instal·lació d'aquestes plaques pot venir condicionat per, com dic, aspectes tècnics, per aspectes de naturalesa urbanística. Ho veig difícil per una qüestió estètica. Si es produeixen danys que puguin afectar el valor de l'habitatge com a conseqüència de la seva instal·lació, s'haurien de veure quins són. Per una qüestió estètica, per els reflexos que pugui produir, o millor, els raixos del sol, s'hauria de veure, perquè doncs, això es podria veure si pot constituir o no una mena d'immissió que afecti negativament el gaudi del propietari com a conseqüència d'actes que es donen a terme en una finca veïna o en un espai comú veí. Però, en principi, per consideracions netament estètiques, jo diria que no seria oposable aquest argument per evitar la instal·lació. S'hauria de determinar molt bé a través de peris i tot, per exemple, si això li comporta una important pèrdua d'intensitat lumínica o si fos un altre tipus de generador, si li fes soroll, però si no són aquests aspectes. Si abans hi tenia un jardí disfrutava de la gespa perquè era tota verda i ara ja té unes plaques i no li agraden, ja ho entenc, és comprensible, però si és un element comú, doncs preval l'interès de la comunitat. Si aquest és l'únic lloc que es pugui posar o si és de l'única manera en la que es poden posar aquestes plaques. D'acord, moltes gràcies. La pregunta que ens fa la Yolanda Mas diu quina majoria es requereix per canviar un sistema de calefacció centralitzat per un d'individual. Moltes gràcies. Perdó, pots repetir? Sí, quina majoria es requereix per canviar un sistema de calefacció centralitzat per un d'individual? Aviam, això no entenc. Un sistema centralitzat és un sistema que entenc
que dona servei a tota la comunitat. Però un d'individual, suposo que és un sistema que es vol instal·lar una persona per a ser un caldi exclusiu. Si és això, doncs, en el cas de la caldera, no crec que sigui assimilable, no és extrapolable que et suposi en els casos de millora d'eficiència energètica. S'ha de veure el lloc on s'instal·la aquest sistema, si la comunitat hi dona la possibilitat d'ocupar un element comú per posar aquesta caldera. Entenc que ho podria fer si això és amb un element privatiu, també ho podria fer si ho fes amb un element comú d'ús exclusiu, però difícilment, si no hi ha un acord de la comunitat, ho podrà fer. Si per l'instal·lació de la caldera ho ha de fer en un espai comunitari, si la comunitat no li dona aquesta possibilitat. Jo crec que la pregunta no sé si anava enfocada exactament aquí. Jo crec que no sé si el que estàvem preguntant, estava donant-li voltes, és si quin quòrum es requereix per passar d'un sistema centralitzat, amb el qual hi ha 50 propietaris que gaudeixen d'un sistema centralitzat, per poder-lo eliminar i passar a un sistema individualitzat. Si requereix unanimitat, majoria simple, una majoria reforçada, no sé si la persona que preguntava, no sé si anava exactament amb aquesta línia. Sí, perquè la Yolanda Mas de que fa que sí amb el cap. Val. Els articles dels que ens estem referint es refereixen a un supòsit d'eficiència energètica. En aquest cas concret, no sé, depèn del tipus d'instal·lació individual que es vulguin instal·lar. No quedaria inclòs dins d'aquests supòsits que fa que els acords siguin més favorables a través de majoria simple. En aquest cas, no crec que sigui un sistema de comunitat, tampoc, perquè el sistema de comunitat és són per un altre tipus de... Bueno, podria ser, podrien donar-se els diversos supòsits, que es volgués eliminar un sistema comunitari que fos molt ineficient, però no, però eliminar-lo tampoc és garantia de que el sistema individual sigui més eficient. Vull dir que tindríem una doble qüestió a mesurar, si passem d'un sistema comunitari molt ineficient a un sistema individualitzat de calefacció, però que lògicament ha de comportar una reducció de, jo entenc que bàsicament de consums. Si es planteja des d'un punt de vista d'eficiència energètica o senzillament d'eliminar un sistema de gestió comunitària. Jo crec que l'observació que fa Jordi és clau aquí. O sigui, si realment és un sistema de calefacció general que és molt ineficient i resulta que és més eficient instal·lar calderes individuals, doncs potser si això es pot justificar d'alguna manera es podria adoptar l'acord potser per majoria simple. Jo crec que sí. És una qüestió que s'hauria de fer a través d'informes tècnics. Correcte. Provant quina és la millora de l'eficiència energètica en la seva totalitat, respecte de tot l'immoble. Però si no fos així, si no hi hagués aquest element de que millora l'eficiència energètica, doncs entenc que hauria de ser acords que s'adopten probablement a l'article 553-26, apartat 2, lletra B, que són acords que requereix una majoria de 4-5 parts. Perfecte, molt bé. Doncs ja anem acabant. El Moisés Rial ens pregunta: els edificis antics amb catalogació de protecció B, C i N, com alguns dels pisos de les antigues colònies tèxtils de Llobregat, poden sol·licitar ajudes de millor eficiència energètica d'aquests fons? Sí, si són habitatges, sí. Estan qualificats actualment com a habitatge, es poden rehabilitar, jo diria que bàsicament el lògic seria fer-ho a través del programa a edificis, doncs amb els Next Generation, el programa de Next Generation. Molt bé. Doncs molts comentaris agraint les seves intervencions, senyor Sanuí i doctor Sant Diumenge. Per tant, enhorabona i moltes gràcies també per part del centre. Molts dels assistents que també ens demanen si podran tenir la gravació. Sí, d'aquí a poc us enviarem per correu electrònic l'enllaç perquè pugueu consultar
sí, tornar-la a revisar i prendre nota amb més detall. I aviam, una última, Begoña Prieto. Llavors no hi ha cap ajuda o subvenció europea per segones residències. Bueno, jo crec que el senyor Sanuy ja ho ha comentat i ho ha deixat molt clar. També... El programa 3 no exigeix que sigui primera residència. El programa 4, que és el d'habitatges, diguéssim, el programa habitatge, per entendre'ns, sí, però una unifamiliar es pot rehabilitar, que pot ser una segona residència, a través del programa d'edificis. Insisteixo, el que passa és que els requisits i el nivell d'inversió és més alt, però sí que es pot fer. Val. I jo crec que és l'última pregunta que tenim. L'Antonio Luis Tomàs diu, si el propietari d'un habitatge en un edifici residencial plurifamiliar obté ajuts per pagar una instal·lació i després ven l'habitatge amb la instal·lació, obtindrà un doble benefici? No s'hauria de controlar aquesta picaresca? És una persona que ha fet una instal·lació d'ús privatiu, m'imagino, en un habitatge o en un edifici residencial de diversos habitatges. Ell és el que ha fet l'única inversió. I després, aquesta persona que fa? Ven el seu habitatge i òbviament, el ven. Imagino que farà constar que ja ha tingut una inversió. En el seu cas, si no diu res, doncs s'entén que el que seria el cost de la instal·lació va inclòs en el mateix preu, però no hi ha cap inconvenient en que faci constar un preu de l'habitatge i potser un import per al que seria la instal·lació de les plaques, que encara no estan amortitzades. Això potser podria fer constar en el mateix tipus, en el contracte de compra-venda, de manera separada. Però no sé si he entès massa bé la pregunta. El problema és què passa si ven l'immoble, si... Sí, jo crec que la pregunta va dirigida en el cas que hagi obtingut una subvenció a fons perdut, si aquella persona ven el seu habitatge, la Raül ha comentat la subvenció, però un dels veïns ven el seu habitatge, com que ha sigut beneficiari d'una subvenció, si l'hauria de retornar. En principi no està previst, hi ha una excepció que és només les subvencions per vulnerabilitat. La subvenció per vulnerabilitat que pot arribar, que és una subvenció, diguéssim, que rep, òbviament, la rep la comunitat, però des d'un punt de vista tècnic no és una subvenció a la comunitat, sinó és una subvenció a aquella persona o a aquella família que és vulnerable i, per tant, es fa en raó de les seves condicions econòmiques i cobreix el diferencial entre la subvenció i el 100% del cost, aquesta subvenció sí que va associada i queda una càrrega en el que es queda registrada i s'ha de retornar en el cas de venda, actualitzada amb l'IPC, si no recordo malament. I això a les bases, a la convocatòria de les subvencions ja consta de forma expressa. Per tant, la resposta jo crec que en genèric, diguéssim, no s'ha de retornar la subvenció, perquè és el que en l'argot, diguéssim, coneixem com subvenció a la pedra, excepte la subvenció que per raó de vulnerabilitat, que aquesta sí que és una subvenció de caràcter, diguéssim, especial i reforçada, que cobreix fins al 100% del cost, que és a la persona, i per tant aquesta sí que en el cas de venda o de transmissió sí que s'ha de retornar.